Anem a acabar petita introducció al Blogger amb el tema format. El tema format seria, per exemple, l'encapçalament del nostre... Vaig obrir una altra finestra. Aquí, animals marítims. Veieu, en aquest bloc es parlarà de diferents animals aquàtics. En aquest animals aquàtics, encapçalament, puc editar-lo. En els animals aquàtics, doncs, puc anar aquí i dir, vull que apareixi una imatge que jo he fet, o en aquest cas, mis imágenes, posarem, per exemple, el dibuix de l'entremallet al revés. I et diu, darrere el títol o al lloc del títol. Jo l'he posat darrere el títol, desa. Per tant, ara el meu blog té el dibuix que l'he posat i a sobre té el títol. Evidentment que no queda bé, això és una prova, heu d'anar buscant vosaltres les diferents coses que es poden fer amb el Blogger. Per tant, no canvies, no de color això, no. Per tant, edito, ja suprimeixo la imatge i deso per tal que em quedi com el tenia abans. Perfecte. També puc afegir gadgets. Què és això de gadgets? Doncs són aplicacions que es posen al costat del blog. Per exemple, podria afegir un joc. Oh, no se'm deixa. Per què no em deixa afegir un joc? Podem-ho provar. No em deixa. Bueno, anem a veure si podem afegir algun del tipus de gadget. Un que ens digui imatges que es van agafant amb el telescopi Hubble. Doncs afegim aquí. Podem canviar-li el nom, que ara sigui imatges telescopi Hubble. I tot això ho esborrem i desem. Evidentment, aquest gadget que se'ns ha afegit aquí, F5 que actualitzo, anirà apareixent diferents imatges d'aquest telescopi. Aquest gadget el puc arrossegar i el puc posar, per exemple, a sota. Per tant, ara, si actualitzo la pàgina F5, no se me'n posa a sota. No, perquè no he desat, perdoneu. Deso, i ara sí. F5, que actualitzo la pàgina. Veieu? Les imatges del telescopi m'apareixen a baix. Costa una mica carregar perquè hem posat molts vídeos i hem posat moltes coses amb poques entrades. Però bé, aquí m'ha d'aparèixer el tema del telescopi Hubble. Veieu que ja apareix el títol. Seguidors, edito. Què és això de seguidors? Doncs puc canviar els colors, puc veure la gent que està seguint aquest blog, però puc canviar el color del text. Per exemple, això no ho toco. L'arxiu de blog em diu com la jerarquia i tot com ha d'anar, tampoc ho toco, cancelo. I això dels gadgets és interessant perquè pots personalitzar molt el teu blog. La veritat és que al principi hi ha moltes coses, no sé si hi haurà algú de dolphins, hi ha més coses en anglès que no pas en català o castellà. Mira. Everyday Secret Pictures. Cada dia se m'apareixerà una imatge de dofins. Ostres, doncs aquest potser és més interessant que no pas el Hubble. Per tant, jo poso aquest i aquí poso la foto del dia. Llavors, deso aquest, a veure si elimino el Hubble, d'acord? Un cop he fet això, deso
me'n vaig al meu Blogger, actualitzo la pàgina web, i aquí m'apareixerà cada dia una fotografia diferent sobre dofins. Evidentment, m'apareix una propaganda a baix que no puc evitar. Però cada dia m'apareixerà una imatge diferent. Podem editar també els missatges del blog, com els volem, si volem 7, si en volem 10 per pàgina, quin tipus de data, tot. Això és per donar-li format. Jo no m'entretindria aquí. Si volem canviar el tipus de lletra i colors, això és el meu blog. Si en comptes del títol taronja selecciono aquí el blog background, color de fons, estic fent masses coses i l'ordinador m'està anant lent. Tancarem finestres, tancarem el tema aquest, a veure si així guanyo una miqueta de velocitat. Tancarem amb això de PHP. A veure, tipus de lletra. Bé, m'està fallant a l'ordinador, però aquí podríem agafar, clicar aquí i canviar el color de fons. Què faria? Que aquest color taronja, al fons, canviés de color pel que li diguéssim. Ja no em deixa. Modificar l'HTML no us ho recomano, vosaltres no sabeu d'HTML. Jo tampoc en sé gaire, el David en sap més, però jo no en sé. O triar una plantilla nova. És a dir, si volem canviar, us recordeu que abans vam escollir el primer dia la plantilla, doncs aquí en tenim més, i la mateixa plantilla que tenim nosaltres aquí, en tenim d'altres. Per exemple, tenim la Tic-Tac Blue, la Tic-Tac Green, o la que teníem nosaltres. A veure si això no hi ha manera, no?, de seleccionar-ho. Doncs bé. Doncs això és el que us volia explicar del blog. Recordeu, des del panell podeu fer escrits, on podeu introduir text, on podeu introduir text amb imatges i vídeo, on podeu editar els missatges i eliminar o esborrar o modificar aquells missatges que no voleu. Tornem al panell, on podeu configurar el panell del vostre blog, el vostre blog. Jo us he recomanat que no apareixin a les llistes ni apareixi en la cerca, on podeu canviar el format, afegir diferents tipus de gadgets i on podeu canviar la plantilla. Interessant, recordeu-lo de la configuració, permisos, per si voleu que un blog hi hagi més persones, com és, per exemple, el cas d'un blog que fem uns quants alumnes de la universitat l'any passat, que estudiem junts. Aquí veureu configuració permisos, que hi ha diferents persones que escrivim a aquest blog. D'acord? Llavors, totes aquestes persones poden escriure en aquest blog i poden introduir, avui mostra el blog, que vull escriure ara. Aquí, mostra el blog. Totes aquestes persones o poden inserir vídeos, o poden escriure, o poden inserir imatges. I tot això ho pot fer les diferents persones. Cada vegada que una persona escriu, surt el seu nom de blog aquí. Per exemple, Alicia, la Montserrat Feliu, o jo, que vaig escriure o que vaig penjar aquest vídeo. Doncs fins aquí el nivell de cicle superior de blogs. Espero que us hagi agradat. Fins aviat.